nosaltres que Catalunya ha patit un atac nuclear. Nuclear. Som conscients de que van considerar que l'única manera d'acabar amb nosaltres era destruir una, dues, tres generacions per l'independentisme, utilitzant tots els mecanismes que té l'Estat, excepte l'exèrcit. Van utilitzar les institucions, van treure l'espantall de la monarquia, van fer un relat únic als mitjans de comunicació, van criminalitzar tots els sectors democràtics, van intervenir les nostres institucions, van empresonar els nostres líders polítics, van empresonar els nostres líders socials, van atemorir la població estressant i destruint el seu propi sistema judicial. Ens van estar a punt de matar. Van posar-nos unes eleccions que ells controlaven en el relat, en el discurs, en el mecanisme, tenint tota la gent represaliada, espantada i a més amb amenaces permanents de que ens ensorraríem en el fang. Aquest país va estar a punt, o podia semblar que estava a punt d'estar vençut. I no se n'han sortit. La primera resposta que jo et donaria, Jaume, a la relació entre ciutadania, moviments socials i partits polítics és que no sé com s'ho han fet. Generalment barallats i complicats i debatent-se molt. Punyeta! Per aquí tenim el país. El país ha resistit, els presos han resistit, l'exili ha resistit, les entitats han resistit i el resultat és. Van intentar acabar amb Òmnium Cultural, que mai més hi hagués un president d'Òmnium, en tenim dos. Van intentar acabar amb l'Assemblea Nacional, que mai més hi hagués un president. Tenim en Jordi Sánchez i tenim l'Elisenda. Van intentar amb tots els mecanismes que no hi hagués un president independentista, en tenim dos. Perdoneu. Estocada i no ens han matat, ens hem fet forts. En la mesura en què han fet tot això, ells ara ja no saben què fer perquè ja ho han intentat tot. I estan més febles ells. Heu mirat, heu visualitzat les pantalles, com estàvem i com estan? En aquell moment tenien una institució monàrquica forta, que feia tremolar quan sortia a la tele. Ara no poden ni fer el premi de la filla a Girona. En aquest, i quan ve la plaça de Catalunya, buida! Buida la plaça! Ahir llegia un periodista de los del pensamiento madrileño importante, que es el Zarzalejos, estaba desolado en un artículo dient la estafa y deia el insulto de la plaza Cataluña, esos silencios. Y ens deia que nosaltres som tan bons fent verborrea como callando, ¿no? Perquè vam fer, perquè sí, perquè els vam respondre amb la dignitat. Y encima trajeron a la mujer del preso político, que ellos, del político preso, que ellos dicen que es un preso político. ¡Apla, home! El fet és que tenien les institucions més febles, el sistema judicial trinxat perquè internacionalment ha quedat en evidència. Us adoneu del que significa el que ha significat Alemanya? Quan Alemanya diu no hi ha rebel·lió, què caram pensen que faran? Tancaran les fronteres, impediran tots els mitjans de comunicació veient com a la nostra gent la intenten inculpar en dècades de presó? Què ho intentaran fer? I en aquest sentit sóc pessimista. No crec que la fiscal, que té una amenaça de rebel·lió a tots els fiscals interiors, s'atreveixi a fer gran cosa. I podem trobar-nos amb la bogeria de que Europa li està dient a l'Estat espanyol això no ho podeu fer i ells, la por ellos, ho faci. És perfecte, entre altres coses, perquè més. Què pensen fer? És a dir, si alguna cosa jo percebo, i els que tenim una poteta i de tant en tant escoltem a gent de Madrid, tenim una certa poqueta capacitat d'interpretar-los, el que percebo és un gran desconcert. Mentre nosaltres estem refent l'encert, estem aprenent dels errors que òbviament hem comès, estem cohesionant-nos, ens estem enfortint, anem, com veia molt bé l'Elisenda i com explicava Marcel, estem intentant posicionar-nos tots perquè ens hem llepat moltes ferides, encara en tenim moltes per llepar i hem de reconstruir coses. Però escolteu, estem plantejant-nos l'11 de setembre més important de la història, eh? I espereu l'1 d'octubre. I espereu quan comencin els judicis. És a dir, si Espanya tenia un problema, torna a tenir un problema. Si el tenia gros, el té més gros. I si tenia recursos per aturar-lo, ja els ha gastat tots. Home, sí que pot fer repetir-los. Però ara el món ens mira. Òbviament, si parlem en termes ja més precisos del que demanava en Jaume, jo crec que també forma part dels miracles el que hi ha en aquesta taula. És a dir, escolteu, quin altre poble aconsegueix del no res crear una entitat com l'Assemblea Nacional,
que aconsegueix fer les manifestacions més importants probablement de la història d'Europa, de les més importants, amb una càrrega de civisme extraordinari que meravella el món? Qui aconsegueix que una entitat com Òmnium Cultural, que ve de les èpoques de la trinxera i de la lluita ja contra el franquisme, de la recuperació de la cultura i de... Si no, crido, no em preocupis. Com ja tinc fama, ja.